que no poden gravar una promo de l'afició fallera nomenant a totes les falles. Ara bé. Arriba la cinquena edició del Premi Afició Fallera i aquest any agafa un camí nou. Amb 3 banderins en joc i una paella patrocinada per Family Cas per a la falla guanyadora. Serà aquest diumenge 15 de març a les 12 hores en el partit entre el Family Cas Alzira i Indústria Santa Coloma en el Palau d'Esports. Si t'has despistat i no saps on està, te diré que està en el carrer paral·lel a l'Avinguda Luis Sunyer, just on planta les seues falles Pere Morell. Ei, m'has mirat això? Ger, manies. Volen que crema el palau com crema el forn quan l'encens en estiu o com crema este banquet després d'estar pegant-li el sol tot el dia. Les entrades per a fallers i falleres sense abonament estan per sols €1. Estos dos que estan en la plaça Major esperant ja tenen la seua. No fareu tard, no? Ninots al carrer, esmorzar al casal, futsal mascletà per obrir les portes d'unes falles de primera. En primera, precisament, és on està l'equip, on passeja el nom d'Alzira per tota Espanya. De fet, la Gallera li ho ha reconegut recentment, atorgant-li el guardó el Cant del Gall. I com va la cosa? Pues mal va. No te vaig enganyar, la cosa no està per a tirar coets. Però estem gaudint de la primera divisió, que se diu Pronto. L'equip s'ha reforçat en el mercat d'hivern i amb el suport de tots i totes podem anar cap a un camí el més dolç possible. Perquè, com va dir Ausiàs Marc, junts som més forts. A mi no me sona molt d'Osas Marc, eh? Ah, no? No és la primera vegada que revertim una situació delicada. Des de que Drill va anar a Sant Judes fa 2 temporades, ens hem convertit en una sagrada família. I el tema comença a pintar millor, com si fos una obra del pintor Teodor Andreu. En aquell moment vàrem estar a punt de culminar la permanència en primera divisió. De culminar, perdó. Tal vegada hauria haver visitat també a Sant Joan, Sant Roc, Sant Andreu o als Sants Patrons, que ja sabem que tota pedra fa paret. Renovarem les il·lusions com falleres i fallers fan cada dia 20 de març, entre les cendres i l'olor a fum del Polar Valento. O com ha fet la plaça Alacant recentment, que s'ha renovat. Aquesta temporada estem en una situació similar, competint amb els 15 millors equips de tot el país, lluitant per ser un dels indultats que se salve de la crema. Per això necessitem el suport de tots i totes, des de l'Alquerieta fins a Caputxins, passant per Cantereries, l'Alquenència, Tulell i Albuixarres. Veure el futbol sala en el Palau és brutal, però patir se patís. Sempre cal tindre un doctor propet. Ferran, per exemple. I què farem si ens salvem, pare? Castells tirarem, fill. Les falles, Josep Pau. Camí Nou, Colònia Ana Sanchis. I el parc ja han aconseguit el seu banderí a la millor afició fallera. Tota la informació i les bases estan en alzirafs.com/afició fallera. Així també. La qüestió està en lluitar tots i totes per conquerir la permanència com si fórem Hernán Cortés. Espere, esplugues vindre al Palau i que no ens deixes plantats.